Doncs, molt bona tarda a tothom i benvinguts de nou a una de les sessions online que organitzem des de l'Agència de Desenvolupament del Berguedà. Aquesta tarda ens acompanya de nou l'Ivan de Sant Nicolàs, consultor i advocat, que el que ens heu pogut seguir durant aquests darrers dies doncs és el que ens ha estat posant al dia de les mesures econòmiques i dels ajuts que Generalitat i Govern espanyol doncs, han estat traient per veure com podem pal·liar aquests efectes de la crisi de culpa del coronavirus. Mesures i novetats que avui l'Ivan ens posarà al dia també. Divendres va sortir publicada una convocatòria per part de la Generalitat de Catalunya i, per tant, a partir d'ahir mateix es podien començar a demanar aquests ajuts de 2.000 euros per autònoms i, per tant, avui l'Ivan ens n'explicarà moltes més coses. Sense allargar-me més, espero que tots estigueu bé. Benvinguts, doncs, de nou a aquesta sessió. Donaré pas a la paraula a l'Ivan i al final de la sessió ens tornarem a veure i recordaré quines altres formacions farem durant els propers dies. Gràcies, Ivan. Gràcies, Rosa. Gràcies a l'agència, de nou. Avui en teoria intentarem continuar amb el que ja hem vist aquests darrers dies i bé, no deixa de ser avui dimarts i per tant possibilitat de que surti alguna cosa del Consell de Ministres nou o que tot just ara tenim la roda de premsa del Govern de la Generalitat que possiblement estarien anunciant algunes noves mesures. Dit això, quina és la funció de la jornada d'avui? Que avui no us he fet una miqueta d'esquema, de guió, de la sessió, ni res. Doncs, bàsicament, la funció avui s'allarga una miqueta més. Recordeu que avui té una durada de 2 hores, o sigui, per poder explicar tot una miqueta més, més calma, més deteniment, o si més no, per donar opció a respondre dubtes que se us pugui plantejar. Com ja sabeu, el xat el teniu actiu a la finestra principal i allà podeu anar escrivint els vostres dubtes o comentaris i més o menys intentarem que cada, en funció del volum que hi hagi, al final de cada apartat, novetat o mesura que jo hagi comentat, doncs intentar fer una bateria de pregunta-resposta i si no, després deixar-ho cap al final de la intervenció. Bé, passant una miqueta ja a la matèria, pròpiament dit. Des del darrer dia que ens vam veure han passat moltes coses. S'han publicat molts textos legals, siguin reals decrets llei, siguin ordres ministerials, siguin decrets lleis de la Generalitat o ordres de la Generalitat. O sigui, per tant, no ens podem avorrir pas en tota la literatura jurídica que hem tingut aquests dies. La més important, la més grossa de totes, és el Real Decret Llei 11/2020, el qual, en els seus 88 folis, i tal com anunciava el govern de Madrid, doncs es van aprovar més de 50 mesures adreçades a autònoms, a empreses, a operadors i a la ciutadania en general. O sigui, per tant, potser de les 50 mesures, no totes, lògicament, ens podem beneficiar tots, però sí que podem mirar de forma directa o indirecta de quin ens podem beneficiar. Per ser una miqueta crítics, realment l'apartat mesures per a autònomos, tal com surt en el títol, només són 2 articles. De les 88 pàgines només són 2 articles. O sigui, per tant, ja veieu que adreçat pròpiament cap aquí, i dins de l'apartat de mesures per a autònomos només són 2 articles. Sí que després, a mesures per al manteniment de l'activitat econòmica i tot això, hi ha algunes que es fan extensives i cap a la ciutadania es fan extensives, però sota el paràgraf aquest ja veieu que realment hi ha poques. Començaré ja a compartir-vos la pantalla perquè la pugueu veure. Vale. I en principi, doncs,
la gran mesura que va sortir així una miqueta nocturnitat i traïdoria i que estava una miqueta, no, allò que la gent va criticar moltíssim, doncs és aquest famós permís retribuït recuperable. Segurament a aquestes alçades ja tothom ja sap en què consisteix i en què es fonamenta. O sigui, per tant, poca cosa podem explicar de nou. L'únic que, com que encara està en vigor, encara per dos dies encara està en vigor, doncs potser nosaltres tenim algun treballador en plantilla i li hauríem de facilitar aquesta informació o aquest permís en les condicions en les que preveu el Real Decret Llei 9/2020. Recordar que va publicar la resolució del Consell del Congrés en què s'aprovava la convalidació del Real Decret Llei 4, 6, 7 i 8, que es van anar prenent en aquests dies de mesures, i per tant, podríem dir que és norma, ja ferma. I, per altra banda, en aquest Real Decret Llei 11, a les disposicions finals, el que es determina és que, òbviament, entrarà en vigor a partir del dia següent de la seva publicació en el BOE, o sigui, per tant, tot el que diem està en vigor, com a mínim, des del dia 2 d'abril, i, per altra banda, doncs també les que apareixen en aquest Real Decret Llei 11 doncs seran aplicables com a mínim fins un mes després de la finalització de l'estat d'alarma, al marge d'aquelles mesures que tinguin el seu propi termini específic d'apliment. No? O sigui, per tant, aquestes seran dues o tres cosetes que jo crec que eren importants ja comentar-les des del bon començament. I ara sí que ja anem al permís retribuït recuperable. Aquest permís retribuït recuperable, previst en el Real Decret Llei número 9, va ser complementat amb una ordre de sanitat del dia 30 feia alguns aclariments perquè no quedàvem... Semblava que no hi havia dubtes, i van fer alguna sèrie d'aclariments. En concret, el que indiquen és que, pel que es refereix a l'aplicació del Real Decret 463, el que decreta l'estat d'alarma, els autònoms, els que són per compte pròpia, només és aplicable aquest estat d'alarma, aquest 463, a aquelles activitats que estan suspeses. Això és el primer aclariment que fa. I després, també clarifica aquesta ordre, clarifica que aquest permís retribuït... Ai, perdó, estic dient tota l'estona, el Real Decret número 9, i en realitat és el número 10, perdoneu, és que és això, tenim el 9, tenim el 10, tenim l'11, aquí a Catalunya tenim el Decret Llei 10, o sigui, és a dir, ja veieu que anem donant moltes voltes, disculpeu. Doncs aquest Real Decret 10, que preveu el permís retribuït recuperable, no és aplicable als autònoms, només és el personal per compte aliè. També aquesta ordre que us estic comentant, la 307 de Sanitat, el que preveu l'article 4 és que l'empleador, l'empresa, ha de facilitar... Sí, aquí la Eva Maria diu que el so es talla. Bueno, en teoria no hauria de fallar la connexió. El que passa és que suposo que tothom, per l'hora que és, devem estar fent videoconferències i potser el Zoom o va una miqueta penjadet o potser la nostra connexió, encara que amb fibra, teòricament no hauria de fallar. Però disculpeu els problemes tècnics. Dit això, us estava comentant que aquesta ordre, en l'article 4, preveu que l'empleador ha de facilitar un justificant, un certificat, al seu treballador perquè es pugui desplaçar en aquells que no s'hagin vist o que no es puguin beneficiar d'aquest permís retribuït recuperable. ¿Vale? I fins i tot inclou el model de certificat de mobilitat
en aquesta mateixa ordre. Més que si algú es troba en un treball més retribuït, doncs que li faciliti i per evitar problemes. Quines són les característiques d'aquest permís recuperable? Doncs, com veieu, el seu nom ja indica les tres peculiaritats que té. És un permís, per tant, el treballador no ha d'anar a treballar, retribuït, encara que no vagi a treballar, se li ha de pagar, i recuperable. Això significa que, encara que no vagi a treballar i se li pagui, haurà de recuperar aquest període laboral que no hagi executat efectivament. Com veieu, els subjectes que es beneficien d'aquest permís retribuït són els treballadors per compte aliè, a excepció d'aquelles activitats que són essencials, lògicament, aquests han de continuar anant a treballar, els treballadors que siguin objecte d'un ERTO, suspesa, doncs, tampoc, aquells que siguin de baixa, i això és important, no s'aplica aquest permís retribuït a aquells que desenvolupen la seva activitat en teletreball o treball a distància o que hagi arribat algun tipus de flexibilització laboral amb l'empresa. O sigui, per tant, hem de tenir en compte que no significa que l'activitat està parada, sinó que, si jo puc treballar des de casa, doncs continuo desenvolupant l'activitat pròpiament dita, o si estic en algun dels sectors que surten descrits a l'annex, com podrien ser el transport de mercaderies, l'indústria relacionada amb el tema de fungibles i abastiments sanitaris o de fabricació, el tema de neteja, el tema de reparacions urgents, tots els proveïdors logístics relacionats amb el comerç online, per exemple, els distribuïdors de Glovo, els distribuïdors d'Amazon, per entendre'ns, vale? Notaries, gestories, serveis financers, són alguns petits exemples d'activitats que, i òbviament, aliments de primera necessitat, etc. No? Tot això són activitats en les quals aquest permís retribuït recuperable no s'aplica. Aleshores, la durada d'aquest permís, com veieu, és des del dia 30 de març fins al dia 9 d'abril. Això significa que, com veieu, avui és dia 7, o sigui, encara tenim dos dies més en el que aquest permís està en vigor i per això avui el comentem. No? El propi Real Decret 10 el que determina és que aquests 10 dies que no s'han treballat laboralment i que el treballador ha cobrat sense treballar, els haurà de recuperar en el període que hi hagi des que finalitzi l'estat d'alarma fins a 31 de desembre d'aquest any. O sigui, per tant, ha d'haver una negociació entre l'empresa i entre els treballadors. Els treballadors seran a través de la seva representació, si no té representació, a través dels sindicats més representatius, i si no són dels sindicats, a través d'una comissió generada o triada d'entre els treballadors que hi hagi a la plantilla, i en el termini de 7 dies han d'arribar a un acord. Si no arriben, doncs es pot substituir o es pot anar a un arbitratge o al final anar a litigi. Però en qualsevol cas, sí que és molt important que el treballador se li va amb la suficient antelació, mínim 5 dies, de quins dies haurà de recuperar, en quin horari, en quines condicions, i sobretot no es poden veure afectades els seus descansos entre jornades, setmanals, etc. I en qualsevol cas no es veu afectat cap dels seus drets laborals que ja tingui de per si. Per tant, que va sortir una miqueta precipitada, que no va donar opció o marge de maniobra a les empreses a poder-se adaptar a aquesta nova realitat i que ara, volent que no, acabarà generant també algun possible conflicte a les empreses per acabar determinant quin és el perill i com es recuperen aquestes hores no treballades efectivament. Vale? Hi ha alguna casuística específica en relació a algunes activitats. Encara que també es va aprovar
que el dilluns, dia 30, es concedia com a una moratòria d'aplicació d'aquest decret perquè va sortir publicat a gairebé a les 12 de la nit del diumenge i no donava marge de maniobra a les empreses que començaven el torn a les 6 del matí, doncs com que això no va poder passar, doncs, bueno, igualment va dir, escolta, però és que també hi ha activitats que no poden parar del tot, perquè si no serà molt més greu el parar l'activitat i deixar-ho a zero, no? Mantenir un mínim d'activitat. Doncs en aquest cas, en aquesta activitat mínim indispensable, sí que es permet que hi hagi el volum de plantilla, el volum de treballadors necessaris per mantenir aquell mínim d'activitat, equivalent al d'un cap de setmana normal o el d'equivalent a un període de vacances o festius, per entendre'ns. La justícia també està activa, però només per a aquelles actuacions que siguin necessàries i que estiguin obertes, i a les empreses adjudicatàries de l'administració pública en relació a la prestació de serveis públics o de manteniment de seguretat o de manteniment d'edificis, també es permeten continuïn desenvolupant la seva activitat. La resta, doncs, òbviament, doncs, estan acollides a aquest, obligatòriament, a aquest permís retribuït recuperable. Com veieu, aquesta era una de les mesures que estarà en vigor fins d'aquí dos dies i per això l'hem explicat ara només començar. I ara ja anem una miqueta a algunes de les que ja vam comentar la setmana passada, si no m'equivoco, va ser dimecres de l'altra setmana. Vam explicar algunes i hi ha hagut algunes modificacions. La primera de totes, en la que vam estar parlant, va ser aquesta famosa prestació extraordinària per cese d'activitat del treballador autònom. Recordem que aquesta mesura ve determinada pel propi Ministeri, pel Real Decret 8. És una mesura que és en principi universal a tots els treballadors autònoms i és una mesura que és al marge de si nosaltres tenim o no tenim contractats aquesta prestació pròpiament dita a la nostra quota d'autònoms, diguem-ne, l'anomenat CATA, cese d'activitat del treballador autònom. És independent de si el tenim o no el tenim contractat. Bé, nosaltres vam explicar unes condicions i aquestes condicions s'han vist modificades. Bàsicament, venen modificades per la disposició final primera, en l'apartat 8 d'aquest Real Decret 11. O sigui, per tant, ja veieu que no ho fan fàcil per trobar-ho. Però han hagut modificacions en quant a qui es pot acollir i en quant a alguns aspectes afegint nou text legislatiu al darrere. La primera de les modificacions substancials, recordeu que aquesta prestació es pot acollir en principi tots aquells treballadors autònoms que s'han vist obligats a cessar l'activitat com a conseqüència de l'estat d'alarma, perquè els han obligat a tancar, que l'activitat ha quedat suspesa, i també aquells en què la seva facturació s'ha reduït un 75% en el semestre natural anterior fent un promig. I aquí ja és amb independència de la tipologia d'autònom que sigui. O sigui, per tant, dona igual que sigui un autònom pròpiament dit, dona igual que sigui membre d'una societat civil privada, dona igual que sigui soci administrador, dona igual que sigui administrador sense ser soci, dona igual que sigui familiar col·laborador, dona igual que tingui o no tingui treballadors o càrrec. O sigui, per tant, podríem dir que és una prestació universal. L'únic requisit és que estigués donant d'alta en el règim de treballadors autònoms de la Seguretat Social. Era una de les condicions que hi havia. Bé, doncs entre les modificacions que hi ha hagut en aquesta disposició final primera, apartat 8, doncs és l'ampliació. I en aquest cas s'amplia aquest pressupòsit als CNAEs 9.001 a 9.004. Què és el 9.001 al 9.004? Bàsicament podríem dir que és el relacionat amb art, arts escèniques, gestió d'esdeveniments, una miqueta més un sector cultural. Per tant, tots aquells que estiguin acollits en aquests CNAEs es podran acollir també aquesta prestació extraordinària per cese d'activitat. I també es podran acollir a aquelles produccions agràries estacionals. Això per què passa?
perquè es pot donar la casuística que en aquests dos sectors en concret, com vosaltres veieu, doncs una miqueta la distribució de la tasca dels ingressos és una miqueta irregular o de la pròpia feina. I per això es fa aquesta modificació. En el sentit del CNAI, el 9001 al 9004, doncs bàsicament la reducció com es calcula? Doncs es calcula en relació al promig dels 12 mesos anteriors. O sigui, per tant, agafen 12 mesos abans, ja no són 6, ja són 12, i allà és on es fa el promig. I en el cas de aquestes explotacions agràries estacionals, què és el que es fa? Es fa la comparativa en relació a la facturació promig dels mesos de l'explotació anterior. O sigui, per tant, es fa una comparativa amb la darrera facturació, campanya que haguessin tingut, i en funció d'això es fan els càlculs. En qualsevol cas, com ja veieu, doncs és això, és aquesta ampliació que hi ha. Després es fa un afegitó a l'article 17.1 que preveia aquesta prestació. Es fa un afegitó i s'amplia les activitats suspeses. Què passa en aquestes activitats suspeses? Doncs com molts heu vist i heu patit, el dia 30 del mes de març es van girar les quotes d'autònom. I això és un dels problemes que hi ha. Aquí la Cristina demana posar un exemple per calcular el 75%. Bueno, per calcular el 75% l'únic que hauríem de fer és això. És a dir, per exemple, si nosaltres en el semestre natural anterior hem facturat 1.000 euros al mes, doncs la mitjana dels 6 mesos són 1.000 euros, no? O sigui, 1.000 euros cada mes, vale? Són 6.000 euros, dividit entre 6 són 1.000. Vale. Doncs el que em diu és que jo he de tenir pèrdues del 75%. Aleshores, no he d'haver facturat més de 250 euros en aquest mes anterior al que jo demano la prestació. Bàsicament, és el que ens està dient per poder demanar-la. Ja veieu que si les quantitats són baixes, doncs ens queda una miqueta just per poder justificar aquest 75%, i de fet que algunes associacions d'autònoms o d'empresaris sol·liciten la rebaixa una miqueta d'aquest requisit, no del 75%, perquè també és cert que els autònoms són una altra cosa, no? Però la nostra facturació és molt irregular i potser hem facturat molt en el darrer semestre o potser no hem facturat res. Exemple, es pot donar la casuística que alguns, per la seva activitat, tinguem en compte que aquest semestre natural anterior, estem parlant que és des de setembre fins a febrer, doncs clar, desembre per molts ja no és hàbil o és molt poc hàbil, gener, entre els festius, que la gent torna, no torna, hi ha diners, no hi ha diners, no fa res. Al febrer es poden començar a tancar algun negoci o es comença a reactivar tot. O sigui, per tant, en realitat ja tenim 3 mesos en què la nostra facturació és molt baixa. I, per tant, lògicament, això fa que el promig sigui més baix, amb el que sigui més difícil, per poc que facturis en el mes de març, que compleixis aquest requisit del 75% de pèrdues. O sigui, per això que és una miqueta complicat veure-ho. Doncs, com dèiem, ens hem trobat que en aquest mes de març s'han girat les quotes d'autònoms i diuen, ja, va, clar, però què passa amb les activitats que estaven suspeses? Doncs que els hi han girat igualment, no?, aquest rebut. Doncs aquí el que estan dient és que la part proporcional dels dies en què l'activitat no estava suspesa, és a dir, els 13 primers dies del mes de març, que això s'ha de pagar sí o sí, doncs si no es paga en temps i forma, no tindrà aparellat cap recàrrec. Bueno, això, vulguem que no, doncs és un petit marge de maniobra, però l'únic que m'està dient és que he de pagar, encara que no en profi forma i sense recàrrecs, però he de pagar. O sigui que ja veieu que és un dels problemes connexes que hi ha. En quant a la sol·licitud no quedava clar. Les interpretacions que s'havien fet i algunes mútues ho havien deixat així de clar era que
En el supòsit que la meva activitat estigués suspesa pel Real Decret 463, per l'estat d'alarma, jo podia demanar-ho des del moment en el que efectivament havia sortit publicat, estava en vigor aquest estat d'alarma. Per tant, si la meva activitat està suspesa, ja puc demanar-ho. Però em deia que per la resta, pels que havíem d'acreditar el 75% de baixa de la nostra activitat, doncs havíem d'esperar el moment en què poguéssim justificar. I, per tant, es donava per entès que era a partir del dia 1 d'abril i se'ns donava de marge fins al 14 d'abril. Doncs, bueno, en aquest cas, s'ha clarificat, afegint un 8 a aquest article 17 del Real Decret 8, i aquí ens diuen que és fins al darrer dia del mes següent a la fi d'estat d'alarma, en què es podrà demanar. Per tant, això és el que nosaltres podem tramitar-ho. O sigui que ja no és tan de pressa i corrent, perquè, com aquell qui deia, se'ns acabava el termini la setmana vinent. O sigui, almenys ara ja tenim un petit marge de maniobra més per jugar-hi. I, finalment, fa un afegit número 9, aquest article 17.1, en el qual ens diu que, per acreditar aquesta reducció de facturació, nosaltres haurem d'utilitzar aquella informació comptable i aquella informació recollida en els llibres comptables que hem de portar, i aquells que no estiguin obligats a portar llibres o que, a més, vulguem justificar més documentació, doncs podrem fer-ho amb qualsevol mitjà en dret, més les oportunes declaracions jurades. Sobretot aquests dos punts finals de qualsevol altre mitjà i la declaració jurada està pensada per aquells que no estan obligats a portar els llibres registre, però igualment nosaltres, a part de portar els llibres, doncs si podem aportar més informació que emparin o que facilitin que se'ns concedeixi aquesta prestació, doncs molt millor per agilitzar el tema, perquè si no es pot donar casuística, nosaltres ho presentem a la mútua. Recordeu que això s'ha de presentar a la mútua d'accidents de treball que tenim assignada. Segons els formularis i requisits que cadascuna d'elles té a la seva pàgina web, i aquí el que pot passar és que una, ens ho deneguen, o dos, ens demanin documentació complementària i això faci que és el fet de tramitar tota aquesta prestació. Així que tot allò que puguem presentar per endavant, molt millor per evitar problemes. A veure, comencem ja aquí amb les consultes, abans de passar al següent tema, que també serà molt, molt divertit perquè ja parlem de les quotes de la Seguretat Social i les mesures que hi ha amb les quotes. A veure, Serrat 0911. Autònom, socis d'una SCP amb facturació 50% ramaderia i 50% turisme rural. Podem demanar ajuda si a l'abril tindrem una facturació global de menys del 75%? Sí, en principi, el requisit és que tu tinguis en la teva activitat un 75% menys de facturació. O sigui, per tant, és independent en aquest cas. El problema estaria en el que em sembla que ja vam comentar en algun moment, és això, no? És a dir, jo tinc la part de ramaderia que sí que funciona el pla de rendiment, però tinc la part de turisme rural que no funciona. Clar, si tinc dos IAEs diferenciats, doncs podríem mirar d'intentar justificar tot el que està relacionat amb el turisme rural per demanar la prestació relativa en allò, mentre que l'altre està funcionant, per exemple. Jo m'he trobat que vaig sol·licitar l'alta autònoms el dia 5 de març, però l'alta la tinc des del 23 de març. Em puc acollir alguna prestació si no he pogut obrir? Clar, el requisit és que un ha d'estar en situació d'alta en el moment de la sol·licitud i també es dona la casuística que per fer els càlculs es té en compte el semestre natural anterior. Si no es té un any d'activitat com a mínim en el RETA, doncs com a mínim has de poder justificar amb el promig dels mesos que hagis estat donat d'alta. Com que aquí no hi ha càlcul, no hi ha variable per poder agafar el càlcul, doncs l'únic que seria veure, efectivament, si l'activitat està suspesa o no està suspesa. Si l'activitat està suspesa com a tal, entenc que no hi hauria problema,
per poder justificar el 75% de pèrdues, aquí jo ja crec que seria voluntat de la mútua per veure si realment la volen o no la volen concedir, perquè no podem acreditar res. Jo entenc que no hauria d'haver-hi problema amb la informació que dones. Recordeu que tot això, qui ho acaba administrant, són les pròpies mútues. Cada mútua tindrà el seu... Encara que hi ha un criteri general i una ordre, haurà una ordre des del Ministeri que determina com gestionar-ho per intentar homogeneitzar les decisions, sí que al final és una miqueta la política de cada una la que dona el seu equip, el seu departament, per valorar-ho. O sigui, per tant, jo crec que si efectivament no has pogut desenvolupar l'activitat, és això. És a dir, jo vaig presentar el document el dia 5 de març, el 5 de març efectivament estava donant de... estava presentat els papers, no havia estat d'alarma, no he pogut obrir, és a dir, és previ a l'estat d'alarma. O sigui, entenc que sí que te la podrien concedir. Mary, si durant el març s'ha treballat i no s'arriba al 75 de pèrdues, però a l'abril sí que s'hi arriba, es pot sol·licitar? Una vegada es demana, es prorroga amb l'estat d'alarma? Sí, efectivament. És a dir, l'únic requisit és que tu hauràs de justificar que aquestes pèrdues del 75% en relació amb el semestre natural anterior. O sigui, per tant, com que això es va prorrogant, doncs, òbviament, va més cap enllà. I, per exemple, sense anar més lluny, és a dir, si l'estat d'alarma es prorrogués, per exemple, fins al dia 5 de maig, doncs significa que podrien demanar aquesta prestació fins al dia 31 de maig. És a dir, per tant, sí, es va prorrogant i cap la possibilitat de poder-la demanar. Quan se suposa que es cobrarà aquesta prestació? En principi, les prestacions es cobren el dia 10. Totes les prestacions relacionades amb subsidis, prestacions per desocupació, etc. El criteri principal sempre és el dia 10, és quan es cobren. Esther, autònom que està dins d'activitats suspeses però té una altra feina i no li fan ERTO, continua treballant. Entenc que pot demanar ajuda. Sí, això és una de les coses que ha de quedar molt clara. El fet que jo demani aquesta prestació extraordinària no significa... Mare meva, eh? O sigui, estem encara amb la primera bona i de moment estic veient que tenim 11 consultes en espera i 3 o 4 preguntes per ahir. Tenim xitxa. A veure, aquesta prestació extraordinària podríem dir que és universal. És per la casuística que s'ha donat. Si tu reneixes el requisit de l'activitat està cessada obligatòriament o 75% menys d'ingressos, amb independència de les teves altres condicions personals, la pots demanar. Per tant, si tu estàs treballant per compte aliena i l'activitat no està suspesa, la pots demanar sense cap problema. Puc, malgrat demanar aquesta prestació, continuar treballant com a autònom? Sí, no hi ha cap problema, sempre i quan reuneixis el requisit del 75% de pèrdues. Per tant, fixeu-vos, podem compatibilitzar. Puc rebre ingressos per un lloguer que tinc? Sí, cap problema. Puc tenir 3 treballs a jornada parcial per compte aliena, sent autònom, continuar facturant amb pèrdues del 75% i cobrar la prestació? Sí, pots fer-ho. Sí, per tant, és una de les casuístiques que hi ha. Joan, em demana un certificat de cessament d'activitat i no el tenim. La nostra activitat està suspesa perquè és TNAE, 56 de restaurants i hotels. En el Real Decret n'hi ha prou? Sí, òbviament, és que no hi ha més. És a dir, si jo presento, o sigui, és a dir, si jo presento, per dir una tonteria, el meu 037 o 036, el que tinguis donat d'alta, i allà surt clarament quin és el teu TNAE o el teu IAE, i ens anem al Real Decret... si no m'equivoco, és el 7, que és on surten... el 463, a on surten les activitats que estan suspeses, que blanco i botella. O sigui, per tant, és que no estic obligat a cessar l'activitat. O sigui, m'han suspès l'activitat, és molt diferent. Per tant, no és necessari. Esther, i de moment només es tenen en compte març, oi? Perquè hi ha gent que la primera quinzena de març va tenir ingressos, va baixar la facturació un 40%, però d'aquí a l'abril, que encara ja està de l'alarma, no poden treballar, efectivament. O sigui, tot això és aquesta prestació extraordinària, estava prevista perquè es pensava que seria una cosa molt més breu,
aquests són els problemes, que es van posar terminis molt, molt junts, molt, molt apretats, i al final, doncs, la qüestió és aquesta. O sigui, es prorroguen totes les mesures i, per tant, tota aquesta prestació i les altres que hi ha també es prorroguen el temps i, per tant, es poden demanar en funció dels ingressos d'altres mesos. Josep, sóc autònom, porto una casa rural, però tampoc sóc assalariat. Puc optar aquestes ajudes? Si és possible, per calcular si facturo menys del 75, s'ha de tenir en compte només la facturació de la casa rural? És a dir, el que es té en compte és la teva facturació com a autònom. Per això has de portar els llibres, els registres. Aleshores, ingressos i gastos, i amb això ja tenim el kit de la qüestió. Òbviament, el fet que estiguis assalariat o no estiguis assalariat és igual. L'important és que tu siguis autònom en el règim de treballadors autònoms. Vale. En Galaxy, em sembla que ja t'ho he comentat abans, pel tema del restaurant, òbviament és una activitat que està suspesa, o sigui, per tant, tindries accés directe a la prestació. La prestació, la Mireia, la prestació extraordinària, quan està previst que les multes comencin a pagar? Ja ho he respost, el dia 10, és quan, perquè sempre es fa el dia 10 del mes següent, que és quan surten les remeses, és l'habitual. Entenc que els autònoms que no treballen, però que la seva activitat no va estar suspesa, que els podòlegs que presten serveis en cases municipals, residències, gent gran i que no podien accedir a aquest ajut, perquè el mes de març només havien perdut un 59% de facturació amb l'aplicació de l'estat d'alarma, el mes d'abril sí, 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 efectivament. L'únic que haurem d'esperar és posposar, el moment de sol·licitud. L'Ingrid, sap ja quan es donarà la devolució automàtica de la quota d'autònoms de març? No. És a dir, aquest és el problema que hi ha, que es van passar a cobrar absolutament totes les quotes sense cap mena de mirament. Ahir era un dia curiós en el que tothom anava una miqueta de bòlit amb alguna... perquè aquest cap de setmana algú es va llegir una miqueta al Real Decret 11 i va veure algunes coses molt estranyes, com aquests regals de 1.500 milions d'euros a les empreses de telecomunicacions a fons perdut i que als autònoms se'ls passi la quota sin perdón el dia 30, doncs va sobtar una miqueta. En principi, està previst que la tresoreria faci la devolució, però ja sabem quan paguem, però no sabem quan torna. O sigui, per tant, ens podem esperar el que ells vulguin. Sense anar més lluny, jo encara estic esperant que Hisenda retorni un IVA indegut de 200 euros de l'any 2010. I aquí estem, a 2020. O sigui, per tant, les coses de Palacio van despacio. Si estàs en mòduls, com es justifica el 75%? Doncs, com us deia, en aquest cas, en el cas dels mòduls, doncs, bàsicament és en qualsevol altre medi més en dret o qualsevol altra cosa que tu puguis justificar, per exemple, moviments de TPB, moviments bancaris, transferències, tiquets de caixa o algun altre registre que tu hagis de dur o fins i tot amb la declaració jurada que tu facis. Amb una declaració jurada, per tant, amb això seria suficient. Eduard, aquesta prestació és incompatible amb les ajudes de la Generalitat. No facis spoilers, Eduard, no facis spoilers, però de moment la resposta és que sí, és incompatible. Però ara continuarem. Ecorrales, en el CPIO m'han dit que tardaran en pagar, m'han hablat al final d'abril. Bueno, en principi, tot depèn de quan entra. La regla habitual pel pagament de les prestacions sempre és a dia 10. Normalment, el criteri que agafen són les sol·licituds fetes fins al dia 20, que és quan surten les remeses pròpiament dit. És una miqueta el criteri que segueix la Seguretat Social. Emeto els rebuts el dia 20 i després surten les remeses i el dia... i al final s'ingressen el dia 10. Normalment és així com funciona. En aquest cas, com que és una prestació extraordinària, doncs pot ser que per qüestions de tresoreria o de liquiditat de les pròpies mútues, perquè al final no oblidem que són entitats semipúbliques finançades amb diners públics, amb la llei de pressupostos de l'Estat, doncs potser tenien els recursos assignats a altres partides i han de fer els moviments o necessiten l'aprovació per fer aquests moviments de partida i potser es podria demorar. Però, en principi, aquells que ho haguessin demanat en plazo i forma des del moment en què va sortir aquesta mesura, ja en el mes de març, en teoria, el dia 10 d'abril, ja haurien de cobrar els primers.
però òbviament estem tots una miqueta condicionats si es podria donar la casuística de que es demori una miqueta en el pagament. Hi ha una directiva estatal per a bancs o bé per cada banc fa la seva política en ajust del Covid-19? Joan, a veure, l'únic que estipula en alguns productes financers sí que és cert que en alguns productes financers sí que venen determinats les condicions que haurien de tenir. En quant a això, ens estem avançant, eh? O sigui, això no entra ara amb el que estàvem parlant, però ja que has fet la pregunta ja te la resolc i ja la matem. El que passa és que al final es dona la casuística de que és cada entitat bancària la que determina els criteris per aprovar l'operació. Una cosa és que Madrid pugui dir, per dir una tonteria, o la Generalitat, pugui dir que ha de ser un euríbor més un punto y medio i sin comisiones, però analitza el risc és la pròpia entitat. I aquí ja el Sabadell agafa uns criteris, el BBVA agafa altres criteris i la Caixa agafa altres criteris. O sigui, cadascuna és la que determina, a no ser que ja vingui determinat pròpiament per un producte específic i concret quines són les condicions que hi ha. Un restaurant que no ha pogut obrir, quina prestació és millor demanar, la de l'Estat o la de la Generalitat? Això, ho sento, però sempre això realment has de veure quina és la teva situació i realment quines opcions tens a rebre cadascuna. Les de la Generalitat, en principi, són pagament únic. La prestació extraordinària per cessació d'activitat es prorroga durant l'estat d'alarma. Comparant, aquesta seria un interès, però com diuen, com ho dijo Ortega y Gasset, jo soy yo y mi circunstancia. O sigui, per tant, s'haurien de veure moltes més variables. Mònica, quant de temps, Mònica? Si la prestació ja està demanada, cal tornar-la a demanar pel mes d'abril o es prorroga automàticament al prorrogar-se l'estat d'alarma? Es prorroga automàticament. És a dir, un cop concedida ja és fins que finalitzi la situació d'alarma. O sigui, per tant, cap problema. I Esther, amb la pròrroga, els que els hi han donat ajudes perquè els hi ha baixat més d'un 70%, també queda prorrogat o s'ha de tornar a demanar i justificar? Bé, aquesta és una de les casuístiques que no s'acaben de resoldre, però lògicament és jo tinc dret a aquesta prestació mentre es mantingui la circumstància d'aquestes pèrdues. En el moment en què jo ja no tinc aquestes pèrdues del 75%, ho hauria de comunicar a la mútua per cessar en aquesta prestació. I aquí és una de les coses que, per exemple, això sí, ara sí que vaig correcte, al Real Decret Llei número 9, allà sí que ho diu clarament en què intentaran coordinar tota l'administració autonòmica, l'administració de l'Estat, l'agència tributària i la seguretat social per detectar els possibles fraus que puguin haver-hi, per percebre o no percebre aquestes prestacions indegudes. O sigui que, per tant, si veiem o preveiem que efectivament superarem aquest 75% de pèrdues, és a dir, no arribarem a un 75% de pèrdues, seria convenient comunicar-ho a la mútua per demanar la baixa d'aquesta prestació, si veiem què passa això. Vale, doncs no està mal. Tenim 6 preguntes més. Aquí. Vale, l'exemple ja hem posat, això ja també. Em sembla que l'Estat retornaria automàticament la part proporcional de la quota d'autònoms, efectivament, s'ha fet pels ingressos associats, tot això, no estem donats d'alta al règim de treballadors autònoms. Podem sol·licitar alguna ajuda? Clar, els ajuts estan condicionats a que un estigui donat en el règim especial de treballadors autònoms de la Seguretat Social. Si no estem donats d'alta, no podem demanar-ho. Això és el que ens passa als mutualistes. Si jo, per exemple, com a advocat, que soc mutualista, no pago la quota d'autònoms, jo no puc demanar cap, perquè totes el requisit que surt és que has d'estar donant d'alta en el RETA. Així que, malauradament, no. O si anem donant d'alta i de baixa les activitats i estàvem de baixa justament en el moment en què es va sol·licitar, doncs, òbviament, no ho podem demanar, malauradament. Vale, i l'última, eh? L'última, que si no avancem, estem encara a les 6 i tenim 40 diapositives. O sigui, ens hem menjat 3/4 d'hora, només amb la primera. O sigui, imagineu-vos. Per al càlcul del 75% de resolució, s'ha de fer pels ingressos associats en epígrafs en concret? Clar, en principi, el que ens diuen és que està vinculat a l'activitat de l'autònom.
si tu pots justificar la diferenciació de les tres activitats, els ingressos de les tres activitats, les despeses de les tres activitats i la variabilitat de les tres activitats, doncs al final ja és criteri de la pròpia mútua que decideixi concedir-la o no, però jo entenc que no hi hauria problema en aquest sentit per poder-la sol·licitar. Bé, doncs hem acabat amb la primera de les mesures, amb les modificacions que hi ha hagut. Ja veieu, només dona més mal de caps que no pas una altra cosa. I estem pròpiament amb la segona de les mesures que ens afecten a nosaltres i que són les que efectivament surten sota l'epígraf de medidas per a autònoms. Article 34 i 35 del Real Decret Llei 11. Quines mesures han pres? Bàsicament dues. O moratòria o ajornament per les quotes. No hi ha més. No hi ha més. No hi ha ni cancel·lació, no hi ha ni condonació, no hi ha perdó, no hi ha res. O sigui, l'únic que hi ha és o moratòria de les quotes o ajornament dels pagaments d'aquestes quotes. Són les dues opcions que nosaltres tenim. També és cert que això, aquesta moratòria i ajornament, també s'extén a les empreses pel tema de les cotitzacions dels seus treballadors. És a dir, no només és la quota autònom, sinó també les quotes relatives a la seguretat social dels nostres treballadors i a aquells conceptes que, de recaptació conjunta, que no em sortia el nom, de recaptació conjunta. Vale? Per tant, com funciona la moratòria? Article 34 del Real Decret 11. Doncs la moratòria diu que podem demanar-la, aquesta moratòria, durant 6 mesos, sense que giri interessos ni a les empreses ni als autònoms per demanar aquesta moratòria. Tornem a repetir, és una moratòria de 6 mesos. Per tant, implica que quan passin els 6 mesos hauré de pagar la quota d'aquell mes més la quota que ara he demanat la moratòria. O sigui, per tant, hauré de pagar dues quotes de cop. Valorem si paga la pena. A veure si és pan per avui i hambre per mañana. O sigui que valorem aquesta mesura. Ara bé, és important veure la distinció que han fet, perquè per lo que és relatiu a les quotes de les cotitzacions del personal assalariat que nosaltres tenim, es pot demanar aquesta moratòria de les quotes del mes d'abril, maig i juny. Però per la quota d'autònoms no és la d'abril, maig i juny, sinó que és la de maig, juny i juliol. Amb això què està dient? Ens estan dient que el mes d'abril els autònoms haurem de pagar sí o sí la quota. A no ser que anem a l'altra mesura, a demanar un ajornament del pagament. Però, de moment, ja ens giraran la quota sí o sí i bé. En principi, si no demanem l'ajornament, l'haurem de pagar. Per tant, aquesta és la trampa que hi ha. Tot això, tant l'empresa com l'autònom, és a dir, les quotes empresarials dels treballadors assalariats com la quota d'autònoms, es pot demanar la sol·licitud a través del sistema RED o a través dels mitjans que posi la secretaria, la seu electrònic de la Secretaria d'Estat de la Seguretat Social. Vale? I això s'ha de fer dins dels 10 primers dies naturals des del moment en què s'obre el termini d'ingrés d'aquestes quotes. Per tant, ja veieu, la primera opció en quant a cotitzacions és aquesta moratòria de 6 mesos sense interessos i l'altra opció que ens donen, quina és? Doncs l'ajornament. També l'ajornament de la quota d'autònoms o de la quota dels nostres assalariats. I aquesta me la concedeixen sempre i quan, aquest és l'article 35, la moratòria és el 34, l'ajornament és el 35, i aquest ajornament me'l concedeixen sempre i quan no tingui cap altre ajornament. Si vaig demanar ajornar la quota del mes de gener, doncs aquest ja no el puc demanar, en aquestes condicions. O sigui, podré demanar, hauran de valorar-lo i aleshores em posaran les condicions que hi hagin. Quines són les condicions d'aquest ajornament? Doncs, bueno, les condicions d'aquest ajornament, podríem dir, de les quotes de març i les quotes d'abril, per entendre'ns, que són les que hem de pagar, doncs aquestes condicions és que jo puc demanar
amb un interès del 0,5. Normalment, sempre, quan es giren o s'autoritzen els ajornaments, normalment sempre es cobren els interessos de mòduls. Per tant, picava una miqueta més. En aquest sentit, diuen que només ens fan un recàrrec del 0,5 per ajornar i no haurem de presentar cap garantia. I ens diuen que, en qualsevol cas, tant la moratòria com l'ajornament, doncs, bueno, tenen un termini de 3 mesos per respondre i després, doncs, si no responen, doncs, s'entén com a tendència administrativa positiva. Vale? El Pere, no entenc la diferència entre moratòria i ajornament. Sembla que s'ha de tornar, oi? Sí, efectivament. És a dir, la moratòria, per entendre'ns, i simplificant molt, no? Però per agafar la idea fàcil, significa que és no arriba a girar-se mai el rebut encara. Per tant, el rebut no es girarà fins d'aquí 6 mesos. Mentre que l'ajornament és que el rebut ja s'ha girat i jo tinc un termini per pagar i el que demano és que aquest termini no sigui aquest, sinó que sigui un altre. Aquesta és la diferència. Al final, sigui una moratòria o sigui un ajornament, he d'acabar pagant. I per això, en el moment en què jo hagi de pagar, se'm girarà juntament amb la quota que li correspongui a aquell mes en concret. O sigui, per tant, no hauré de pagar els 285 euros, sinó que gairebé hauré de pagar 600 euros de cop aquell mes. Bueno, i si demano l'ajornament amb el 0,5 ja són els 600 euros rodons. Aquest és el problema. Per tant, ja veieu que no són mesures com Déu mana o les més lògiques. I ja està. O sigui, això era el que havia pròpiament en quant a cotitzacions. Així que ja ho diu, ni perdó, ni cancel·lació, ni bonificació, res. Vale? Bueno, s'han inventat dos subsidis especials nous. Quins són aquests dos subsidis? Doncs això ve determinat en l'article 30 i l'article, bueno, 30 i següents i l'article 33. Vale? I és un subsidi extraordinari per la llar i un subsidi també especial per l'Eduard. Els autònoms de negocis obligats a tancar també hauran de pagar les quotes? No. No. Si estàs obligat a tancar, perquè la teva activitat està suspesa, en aquest cas tu ja estàs dins dels supòsits de prestació extraordinària de cessació d'activitat i, per tant, des d'aquell moment tu estaràs en situació d'alta, no pagaràs la quota d'autònoms i, a més, rebràs la prestació. Aquest és l'avantatge de les activitats suspeses. Eva, ajornaments... a l'interès del seu 5 no pot haver-hi fet ERTE. No, a veure, quan hi ha un ERTO, el que ens estan dient és que si l'empresa té menys de 50 treballadors, automàticament no es giren les quotes. Per tant, el treballador està en situació d'alta, però no hem d'ingressar les quotes. I per l'altre ja seria ingressar el que correspon i, per tant, si no ingressem el que correspon, demanem l'ajornament, seria sense afegir el 0,5%. Havia una altra consulta? Sí. Si ja han cobrat la quota, la tornaran, Cris? Sí. Sí, la tornaran, però ja la tornaran quan vulguin. Sí que és cert que hi ha molta gent que està demanant que s'acceleri el tràmit per la devolució de la part proporcional, de la part proporcional. Els 13 primers dies sí que estan pagats sí o sí. O sigui, per tant, això no ho tornaran. Tornaran la part proporcional dels dies en què l'activitat ha estat suspesa. Vale? O sigui, per tant, no es tornaran els 285 euros de quota, com a mínim. Vale? La dels treballadors assalariats. No, en aquest cas, l'Eduard diu que si s'hauran de pagar les quotes dels treballadors assalariats de les activitats suspeses. En aquest cas, tu hauries de demanar un ERTO per suspensió d'activitat com a causa de força major deguda al Covid-19 i, en principi, aquí ja està. Si no arribes als 50 treballadors, està perdonada.
aquesta quota, no has d'ingressar-la, i si superes els 50 treballadors, només hauràs de pagar el 25% de les quotes. És el que determina el Real Decret 8 amb els articles 22 i següents. Vale. Doncs, en els subsidis, tornant als subsidis de, especials que han aparegut amb el Real Decret Llei 11, doncs tenim el subsidi extraordinari de la llar, que bàsicament el que diu és que és per totes aquelles persones que estan donades en aquest règim abans del dia 14 de març, o sigui, per tant, no és aquella gent que s'ha donat d'alta a posteriori, ho deixen ben clar, i tenen dret a rebre el 70% de la base reguladora que tenien anteriorment. No? O sigui, aquí el que es fa és que s'agafa una mitjana anterior. Ara bé, com veieu, hi ha compatibilitats i incompatibilitats. La compatibilitat és que es pot percebre aquesta prestació mantenint l'activitat, pot continuar anar treballant a llars i cobrar aquesta prestació, però hi ha incompatibilitats. És a dir, no pot haver-hi cap incapacitat temporal, cap prestació per incapacitat temporal o cap permís extraordinari retribuït, com el que hem comentat al començament de tot, i tampoc es pot superar el salari mínim interprofessional entre tots els ingressos, vale? O sigui, els 950 euros. Aquest és el barem límit per tenir dret a aquesta prestació extraordinària. També diuen que si aquesta persona hagués cessat en la seva activitat abans del dia 14, però que ja es veia que era com a conseqüència directa del Covid-19, doncs tindria la possibilitat de sol·licitar-lo i acollir-se a aquest subsidi encara que ja estigués de baixa el dia 14 de març. No? I això sobre la disposició transitòria tercera, i el CP, en el termini d'un mes, ha de fer aquest criteri. El Fran demana a qui s'aplica aquesta prestació a la llar. Doncs a les persones que van que estan subjectes a aquest epígraf, que estan subjectes al règim especial de treballadors de la llar. Vale? Resumint molt, podríem dir aquelles persones que van a netejar, aquelles persones que van a cuidar o temes assistencials, doncs aquests es refereixen, aquells que estan específicament donats d'alta en el règim especial de treballadors de l'any. Vale? Després hi ha un altre subsidi que s'han inventat, que és el subsidi d'atur excepcional per contractes temporals. Quina casuística es donava? Doncs que, lògicament, tot això ha passat en el mes de març, quan teníem una Setmana Santa, estem a Setmana Santa, que era el mes d'abril, per tant, que havia la possibilitat de que hi haguessin alguns contractes temporals en marxa o que hi haguessin algunes activitats ja preparades o iniciades i s'hagin formalitzat. Aleshores, què passa amb aquesta gent? Doncs, bueno, el que ens estan dient és que per tenir dret a aquest subsidi d'atur excepcional, com a mínim, el contracte havia de tenir 2 mesos de durada i per tenir accés a aquest subsidi d'atur excepcional no s'ha de tenir dret, o sigui, o no s'ha de cotitzat el mínim, el període mínim necessari per tenir dret a un altre subsidi o una prestació d'atur. No? Aleshores, això és per no deixar sense res aquelles persones que, bueno, per exemple, accedien al seu primer contracte de treball, per dir un exemple tonto, no? O que després de molt de temps sense treballar i sense cap tipus de prestació ni subsidi, per fi havien aconseguit un contracte laboral de 2, 3, 4, 6 mesos i de cop i volta amb l'estat d'alarma s'ha quedat suspès. Doncs aquest és una miqueta el seu origen. Aquí sí que ens diuen que expressament és incompatible amb qualsevol altra prestació. Aleshores, doncs, no hi ha més, no, en aquest sentit. I què és el que es cobrarà? Doncs, com veieu, el que es cobrarà és el 80% de l'IPREM. L'IPREM, si no m'equivoco, està en 573 euros aproximadament, doncs el 80% d'aquests 573. Això és el que es cobrarà i durant un mes. És el que es preveu aquesta prestació. Lògicament, si hi ha una pròrroga de l'estat d'alarma, doncs s'entén que es prorrogarà i s'extén a qualsevol tipus de contracte temporal amb independència de quina sigui el seu motiu, sigui de formació, sigui eventual, sigui per obra i servei, sigui pel que sigui. Vale. Aleshores,
Vale, cony, quan... No veig la pregunta. O sigui, per tant, suposo que l'estàs escrivint ara. Vale. Més coses. Més coses que nosaltres tenim, que han sortit. Altres prestacions. Doncs vinga, més prestacions que han sortit. Per exemple, s'han inventat el que es denomina la, una incapacitat temporal per confinament total i també un subsidi per cura de menors. Tot això surt a les disposicions addicionals a la 21 i a la 22, respectivament, del Real Decret Llei 11, i bàsicament són per preveure casuístiques molt concretes i molt específiques. Exemple, la incapacitat temporal per confinament total és per aquelles situacions, posem un exemple, en la que el treballador estava obligat a desplaçar-se en el treball i perquè hi ha una ordre governativa, sigui del govern que sigui, que determina que no et pots moure, que no pots anar-hi. I, a més, no hi ha la possibilitat d'efectuar ni el teletreball ni tampoc pots rebre cap altra prestació com podria ser un ERTO o una incapacitat temporal o qualsevol altra cosa. Vale? O sigui, per tant, si es reuneixen aquests tres requisits, doncs, amb un certificat d'aquesta autoritat governativa que em denega la mobilitat i amb un certificat de l'empresa en el qual m'acredita que jo no puc fer el teletreball perquè he d'anar in situ, doncs, per exemple, una empresa industrial, o sigui, jo no em puc endur la màquina, la cadena de muntatge, jo no me la puc endur al pis. Doncs, en aquesta casuística, doncs jo tinc dret a que se'n reconegui una incapacitat temporal per confinament total. I, per tant, seria com un accident de treball. I després hi ha el subsidi per cura de menors. Clar, si no, nosaltres hem vist fins ara que bàsicament totes les mesures que s'han previst, totes diuen exactament el mateix, que són incompatibles amb qualsevol altra prestació. Clar, hi ha persones que tenen cura de menors per una malaltia greu i, per tant, ja estan rebent aquesta prestació. Això implicaria que mentre jo rebia la meva prestació, que podia ser una jornada parcial, jo podia desenvolupar la meva activitat, amb el que continuava complementant-ho. Què passarà si ja no puc treballar per aquesta casuística? O, per exemple, que també, a part de ser autònom i estar amb una cura de menor, jo estava treballant per compte aliè, doncs, i em reconeixen aquest compte aliè, jo entro en un ERTO i em reconeixen la prestació d'atur per aquest ERTO. Clar, doncs, aquesta casuística que s'havia aixecat, com ja veieu, cadascú és el seu món, doncs, en aquest cas, el que et diuen és que sí, que aquest subsidi per la cura de menors és compatible amb la prestació d'atur generada per l'ERTO i fins i tot es fa extensiu als autònoms anteriors al 14 de març, anteriors al estat d'alarma. A veure, com es demana aquest subsidi de l'atur excepcional de contracte temporal, Cris? Doncs això es demana al CEPE, a l'Oficina de Treball. O sigui, per tant, s'hauria de fer el tràmit a través de correu electrònic o a través de la seu electrònica amb certificat digital de l'Oficina de Treball per poder tramitar-ho. Igualment, moltes oficines el que han habilitat és un número de telèfon en el qual tu pots contactar amb la teva oficina i t'indiquen quines són les passes o quins són els tràmits que has de fer per poder enviar o justificar tota la documentació que tu necessites, ja que les oficines estan tancades. Cristina, i un autònom que no presenta l'obligació de tancament i no pot realitzar teletreball, podria adaptar-se a aquesta ajuda, confinament total? No, això està previst per treballadors per compte aliè. L'autònom, al final, ja veieu que són causes molt taxades, per entendre'ns. Són molt obertes, però són molt taxades. En aquest cas, si nosaltres diem que no estem obligats a tancar, però tampoc podem teletreballar, fins a final podem acreditar que tenim aquesta reducció del 75% o més dels nostres ingressos perquè no podem desenvolupar la nostra activitat i, per tant, al final, podrem acabar demanant la prestació extraordinària per tercer d'activitat. Recordem, aquell que ho tingui contractat, malgrat tot, també podrà demanar el cese d'activitat normal i corrent, la prestació no ordinària. El que passa és que això sí que implicarà la baixa com a autònom, per tant, no es generaran de rebuts, però sí que estaràs gastant del teu atur generat com a autònom.
i aquest és un risc que hi ha. Per això, vale? I no podem continuar facturant si surt alguna coseta. Ens haurem de tornar a donar d'alta, etc. Vale? Més cosetes. Vinga, som-hi. Una altra mesura que va sortir. Pla de pensions. Vinga. Amb els plans de pensions, Serrat, quins requisits hi ha pel subsidi de cura menors? Doncs bàsicament que el menor ha de tenir una malaltia molt greu o càncer, és així com està titulat. Per tant, ens podem imaginar en quina situació està el nen per demanar aquesta prestació al PUME. Normalment les vostres mútues, la mútua que tinguis assignada, et dirà quins són els tràmits que tu has de tramitar i quina documentació has d'aportar per acreditar el PUME. Però suposo que un justificant mèdic de que aquest nen requereix d'una cura, d'una atenció i que tu estàs d'anar a l'alta com a autònom, doncs, òbviament, seria suficient. No estem parlant d'un xarampió, no estem parlant d'una grip, no estem parlant de que ara que els nens no van al col·le hem de cuidar d'ells, no estem parlant d'això. Estem parlant de malaltia molt greu o càncer, per entendre'ns. Vale. Bueno, una de les mesures que es va aprovar és la possibilitat, a la disposició addicional número 20 del Real Decret 11, doncs la possibilitat de disposar dels plans de pensió. Com que no tenim líquid, doncs, i no tenim estalvi líquid, sinó que el tenim en un fons d'inversió o ho tenim en un pla de jubilació, en aquests casos, el que es preveu és que nosaltres puguem rescatar el nostre pla de pensions. Clar, normalment, què és el que passa? Quan un rescata un pla de pensions abans del moment o les causes taxades per rescatar un pla de pensions, doncs que hi ha una penalització i fa que gran part dels interessos o del benefici que nosaltres haguéssim tingut el perdem. En aquest cas, el que es fa és que hi ha una previsió perquè nosaltres puguem disposar d'aquest pla de pensions sense penalització. I ara, qui podrà disposar del seu pla de pensions? Per tant, això significa que haurem d'anar a l'entitat financera amb la que tenim contractat el pla de pensions i demanar-li el rescat amb la documentació que ens demani. Doncs, com veieu, els casos que podran demanar aquesta disponibilitat del pla de pensions són aquests tres. L'atur, algú que estigui en atur com a conseqüència d'un ERTO, d'un expedient de regulació temporal d'ocupació, aquells que tinguin l'activitat suspesa com a conseqüència del Real Decret 463, d'estat d'alarma, i aquells que hagin cessat la seva activitat com a conseqüència directa del Covid-19. Aleshores, ara vaig, Pau, ara vaig. Aleshores, per tant, si jo reuneixo algun dels tres requisits, jo puc anar i rescatar el meu pla de pensions. Però puc rescatar tot el meu pla de pensions? No. L'únic que puc rescatar és que, si jo era assalariat, no pot superar el salari que jo hagués rebut i, si jo sóc autònom, no pot superar els ingressos nets estimats o que efectivament hagués rebut d'haver mantingut l'activitat. Per tant, ja m'ho han limitat força aquest rescat. I tot és molt relatiu, perquè després tot ho hauré de justificar, efectivament, i tot això estarà supervisat per l'Agència Tributària per veure que no hi ha frau. Tanmateix és, durant quant de temps puc demanar això? Doncs em diuen és, escolta, des del moment que tu presentes la documentació, en el termini de 7 dies se t'ha d'ingressar. En una setmana ja ho tens ingressat. Va, si reuneix els requisits. I durant quant de temps? Doncs em diuen que ho puc demanar dins de 6 mesos després de l'entrada en vigor de l'estat d'alarma. És a dir, des del 14 de març tinc 6 mesos per poder demanar en aquest rescat del pla de pensions. Perquè potser a dia d'avui no tinc un problema de liquiditat, però sí que després puc tenir aquests problemes de liquiditat. I ara bé, el més interessant de tot, lògicament, el pla de pensions és un producte d'estalvi financer a llarg termini, el qual ens dona
algunes reduccions o bonificacions a l'hora de presentar les declaracions de rendes anuals per les aportacions que hem fet, però en el moment en què nosaltres rescatem el pla de pensions, en el moment de la jubilació, doncs això tributa. I com tributa? Això tributa com un rendiment de treball. I aquest rendiment de treball què farà? Doncs augmentarà la nostra base imposable i això farà que hagin de pagar l'IRPF que li correspongui. De moment estarà subjecta a retenció com a rendiment del treball. Hi haurà una retenció de tota la quantitat que nosaltres rescatem i després, l'any vinent, el juny, bueno, abril, maig, juny de 2021, quan fem la declaració de renda, doncs haurem d'imputar-ho com si fos més nòmina. I això pot fer que el nostre tram salti i haguem de pagar més impostos l'any que ve. Per tant, ja veieu que malgrat que es preveu aquesta disponibilitat dels plans de pensions sense penalització, no estan exonerats de fiscalitat. Així que continuaran tributant com corresponguin. Pau, el rescat de pla de pensions està limitat, oi? Però fiscalment és perjudicial per la fiscalitat del 40%, no? Bueno, és que això l'únic que fa és un rendiment més que s'haurà de sumar a tots els rendiments que tinguem. Si tenim rendiments de treball, és més rendiment del treball. Si tenim rendiments d'activitats econòmiques, se li sumaran també. Si tenim rendiments de capital immobiliari, s'acabarà sumant. Li restarem tot el que li puguem restar, despeses com a autònoms, el nostre mínim personal i familiar, càrregues que tinguem, siguin per ascendents o descendents, aportacions a plans de pensions i altres deduccions autonòmiques que tinguem, i això ens donarà la xifra màgica. I depèn del tram en el que estem, doncs acabarem tributant el 19, el 24, el 31, el 35 o el 43%, que a dia d'avui és el percentatge màxim que nosaltres podem tenir de tributació. Al marge de la retenció que ens puguin fer ara en el moment del rescat, en funció de l'import que sigui, que com a mínim, doncs, no sé, bueno, depèn si és un rendiment del treball, doncs pot ser això, pot ser un 7, un 10, un 15, un 20, un 30%, que ja avancem d'impostos a dia d'avui. O sigui, per tant, fotut. Eva Maria, si l'empresa fa pagar la baixa en comptes de fer un ERTO, pots rescatar part del pla de pensions? Agafar la baixa. Clar, si és incapacitat temporal, no, perquè la disposició addicional 20 és molt clara. Situació d'atur com a conseqüència d'un ERTO, o si no, autònom amb activitat suspesa o autònom en cessament d'activitat. Per tant, una incapacitat temporal no és cap dels tres supòsits. Per tant, jo, entitat financera, no te'l donaré. No deixaré que el rescatis. Entenc que jo és el que faria si fos l'entitat financera. També és cert que hi ha moltes entitats financeres que la meitat de les coses que estem comentant avui no la saben, no estan, és a dir, sí que la saben, però dic, l'oficina, el gestor d'oficina no està informat, o la informació que li arriba a vegades doncs, és parcial i pot ser que li haguem de demanar que demani aclariments a la central o al departament jurídic per a la nostra casuística concreta, perquè jo, per exemple, he estat parlant amb la meva gestora i la meitat de les coses que li he comentat doncs no sabem res, han obert una pàgina web, mira tu, i mirant la pàgina web el que jo li preguntava no sortia. O sigui, per tant, no és mala fe per part de l'oficina o del nostre gestor de compte, sinó que potser és directament que encara no els hi han informat. Tinguem la bona fe per part de tots, sobretot a les entitats financeres. Vale. Més coses. Protecció. Anem molt malament de temps. Encara no hem arribat a la meitat de la presentació. I la veritat, em mataran avui. O sigui que haurem d'anar molt ràpid perquè precisament cap al final estan les de la Generalitat. O sigui que hem d'anar ràpids. Hi ha un apartat específic que parla de mesures de protecció als consumidors. I aquesta l'he volgut posar fins a cert punt perquè ens pot ser, com a empresaris o com a autònoms, ens pot ser d'utilitat. Fins a cert punt també ens pot ser d'utilitat si nosaltres som llogaters d'un immoble o tenim algun altre contracte entremig. ¿Vale? Per tant, hi ha un apartat concret en l'article 36 del Real Decret 11 que parla dels contractes de compra-venda o de serveis que nosaltres hàgim signat. I això va adreçat a la ciutadania en general, però nosaltres com a actors en el tràfic mercantil, entenc que també ens podem acollir a aquesta mesura.
Bàsicament el que determina és que nosaltres tenim dret a resoldre el contracte sense penalització com a consumidor o usuari. És a dir, jo he contractat un servei o jo he comprat un producte i com que no puc gaudir, hi ha aquesta impossibilitat d'execució, doncs tinc el dret que en 14 dies de demanar la extinció, la resolució d'aquest contracte. Per tant, que veiem que és una de les opcions que es preveu i que jo, com a autònom, intentaria tirar si tingués algun producte contractat i m'he trobat amb aquesta casuística. També és cert que després parla una miqueta i diu, bueno, però es poden acordar alternatives. Per tant, si s'arriba a l'acord entre les parts, no necessàriament s'ha de produir aquesta resolució del contracte, amb la qual implica que en el termini màxim de 14 dies s'ha de retornar els diners que nosaltres hem pagat a les mateixes condicions que nosaltres els hem pagat, és a dir, si els he pagat en transferència bancària, se'n torna en transferència bancària, a no ser que nosaltres diguem el contrari, ¿vale? Però em diuen, però bueno, hi ha la possibilitat que si hi ha acord, doncs, per exemple, doncs se'ns pot oferir algun bono o vale, o podem negociar pactadament alguna altra alternativa. Com per exemple una rebaixa, com per exemple un ràpel, un descompte per a una posterior compra, o per exemple una moratòria a l'execució o en el que sigui. Vale? O sigui, per tant, hi ha aquesta alternativa. Clar, la Rosa, la resolució de contracte s'aplicaria a un contracte de compra-venda amb arres penitencials. Bueno, és que aquí bàsicament tot depèn de lo que s'ha determinat amb les arres. Nosaltres estem dient que el contracte es pot resoldre sense penalització, però una altra cosa són les arres. Si nosaltres hem dit que les arres són les arres i les arres es perden, doncs es perden. És indistint a la resolució o no del contracte. Tot depèn de les condicions que hem posat a l'hora de constituir les arres. Però, en principi, doncs, potser més val perdre les arres que no perdre tots els calés, per entendre'ns. Vale? Després, una altra de les coses que es preveu en el contracte és el tema de la què passa amb els contractes de prestació successiva. Aquells contractes que s'ofereixen serveis de forma periòdica. Cada mes, cada 15 dies, cada setmana, cada 3 mesos, etc. No? En aquest cas, el que es preveu en aquest article 36 és la possibilitat de reduir les quotes o de recuperar el servei quan es pugui recuperar. També cap la possibilitat d'acordar una suspensió del servei, ja que jo ara no vaig a treballar, tu no em prestes el servei fins que jo no vagi a treballar. Per tant, suspenem el contracte. Vale? I, finalment, el que s'indica és que de forma directa no dona dret a la rescissió aquesta situació en la que ens trobem. Per tant, ja seria més un tema més negociat, però sí que es podria acordar la suspensió dels serveis o fins i tot que no es girin quotes fins que no es faci efectiu realment aquest servei i es pugui recuperar, per exemple. Per tant, mirem que aquest article 36 és una de les opcions que nosaltres tenim. També parlo d'aquest article 36 que podríem intentar, fins a cert punt, extrapolar-lo a l'àmbit dels lloguers de local de negoci. Vale? O sigui, però ja aniré en allò, vale? O sigui, perquè no hi ha cap previsió específica quant a això. Quines mesures més han sortit en quant a sosteniment d'activitat econòmica? Bàsicament, Núria, això també inclou el cas d'una concessió administrativa d'un servei de bar? Cal pagar les quotes del temps que hi ha hagut l'activitat suspensa i els subministraments? Bueno, quan els subministraments, ara t'ho diré, que és tot just el que anava a explicar ara. I en quant a la concessió administrativa, doncs ara t'ho diré. El que passa és que això jo entenc que hauríem de parlar amb l'òrgan públic que ha concedit aquesta concessió i intentar fer valdre una causa de força major, si més no, per suspendre aquests serveis. També dius que és un servei de bar. Normalment, els municipis, tot el que és relacionat amb el sector de la restauració, estan
suspenent el pagament de totes les taxes, quotes i preus públics que havien acordats. O sigui, per tant, jo això ho parlaria directament amb aquest òrgan públic que te'l va concedir. Doncs, bueno, a l'article 42 i 43 del Real Decret 11 parla dels subministraments i parla de la flexibilització i de la suspensió. A veure, en quant a la flexibilització, el que està dient és que es flexibilitzen els contractes de subministrament de llum i gas. Això què implica? Això va adreçat a empresaris i a autònoms. O sigui, per tant, ens podem acollir qualsevol de nosaltres que tingui el contracte al nostre nom. En aquest cas, el que ens diuen és que nosaltres podem demanar, d'una banda, suspendre temporalment el contracte que tenim a la nostra companyia, modificar el contracte que tenim amb la nostra companyia, canviar les condicions del contracte que tenim amb la nostra companyia i tot mentre duri aquest estat d'alarma i sense cap tipus de penalització. Fins i tot se'ns preveu la possibilitat de poder canviar de companyia durant aquest període. És a dir, deixem en suspensió el contracte que tenim, per dir una tonteria, amb Endesa i durant el període d'estat d'alarma anem a Som Energia. Això és possible i no té cap penalització. El contracte d'Endesa està vigent però suspens, el contracte de Som Energia està vigent i està, és efectiu i quan acaba l'estat d'alarma, doncs tinc l'opció de decidir què vull fer. Si em quedo amb un o em quedo amb l'altre. Vale? Amb el gas passa exactament el mateix, per entendre'ns. Vale? Podem canviar potències, volums, etc. És a dir, podem canviar qualsevol de les condicions en aquest supòsit. I en quant a la suspensió, ens referim a la suspensió del pagament de les quotes. I aquí el que ens diuen és que es pot sol·licitar la suspensió del pagament de les factures que es generin dins, o sigui, en períodes dins de l'estat d'alarma. Això es demana a la subministradora que nosaltres tenim contractada i et diuen que cap la possibilitat de prorratejar aquestes factures dins dels períodes de facturació dels 6 mesos posteriors a la finalització de l'estat d'alarma. El prorrateig és equivalent, o sigui, per tant, serà la mateixa quota en tots els períodes de facturació que vinguin després. I també la lletra petita és que mentre jo no regularitzi, jo no pagui tot el que dec, no puc canviar de companyia. Això és el que em diuen. Per tant, tinc flexibilització i suspensió i això no té cap càrrec al darrere. Vale. Més coses que han sortit previstes. El bono social per l'autònom. Nosaltres sabem que fins ara existia el bono social i el bono social era per les persones en situació de vulnerabilitat, de risc d'exclusió social, etc. Doncs, bueno, en aquesta situació d'alarma en la que estem, doncs s'ha tret el bono social per a autònomos, article 28 del Real Decret. Aquest bono social em diu, a veure, qui es pot beneficiar? Doncs em diu, aquells autònoms que hagin cessat l'activitat com a conseqüència del Covid-19, important, sempre ha de ser el cessament d'activitat vinculat al Covid-19. O sigui, fixeu-vos que tota l'estona estem dient que no és que cesso perquè cesso, perquè considero que com que m'ha baixat la facturació doncs, i és molt més esforç buscar clients, doncs mira, cesso i si em puc treure algú. No, no. És a dir, he de poder acreditar que tot és com a conseqüència del Covid. Així que si no hi ha una causa-efecto directa amb el Covid, m'ho poden denegar o després em poden buscar una possibilitat de frau i haver de pagar tot el que m'heu volgut estalviar i més. Vale? Per tant, es pot beneficiar aquell autònom que hagi cessat l'activitat com a conseqüència del Covid i també aquell autònom que hagi reduït la seva facturació com a conseqüència del Covid-19, és a dir, aquell que tindria dret a la prestació extraordinària de cessació d'activitat del 75%. Quins requisits? Doncs, bueno, els requisits són els mateixos. No he de superar 2,5 cops l'IPREM, en el cas que estigui visquent jo sol, si no, doncs va augmentant en funció dels membres de la unitat familiar. I en el supòsit de que, per alguna circumstància, el nom anés, el rebut anés a nom d'una persona jurídica, doncs, malgrat tot, puc demanar
el canvi, o sigui, puc demanar el bono social com a autònom fent el canvi de nom. En aquell mateix moment es fa el canvi de nom del contracte de subministrament en benefici de l'autònom amb el bono social per autònom. La durada, doncs, jo em podré beneficiar d'aquest bono social mentre hi hagin aquestes circumstàncies que jo he al·legat, el cessi d'activitat i la reducció de la facturació o la no superació del 2,5 vegades l'IPREM. Un cop això finalitzi, jo hauré de demanar que me'l treguin i passar la factura normal. I en qualsevol cas, el bono social no s'extendrà més enllà de 6 mesos de durada des del moment en què me'l concedeixen. Vale? O sigui, per tant, és una mesura amb data de caducitat. Igualment, us he deixat el link que ve previst a l'ordre, l'ordre TET 320 del BOE del dia 4, on surt el model de sol·licitud al final, a l'anexa. Allà us ho podeu descarregar i és el document que s'haurà de presentar a la companyia subministradora d'aquest bono social. Més cosetes. Préstecs i ajuts subvencions. Article 50 i article 54. L'article 50 parla dels préstecs. Préstecs, només préstecs, cap altre producte. No està parlant ni de línies de descompte, ni de pagarés, ni de pòlisses de crèdit, no està parlant de cap altre producte, només està parlant de préstecs concedits per les comunitats autònomes i pels ens locals. Vale? Només per aquestes persones jurídiques dins de l'àmbit de les administracions públiques, no altres societats vinculades, etc. O sigui, ha de ser directament per comunitats autònomes o entitats locals. Aquests préstecs es preveu a l'article segurament extraordinari en el pagament de les quotes. Vale? Sempre i quan es reuneixin aquests requisits que hem dit fins ara, no? És a dir, que jo no pugui anar a treballar, activitat suspesa, s'hagin reduït significativament els meus ingressos, si hi hagi una interrupció en els subministraments i que sigui impossible abastir-me, o sigui, per tant, que em generi un greuge en la meva línia o cadena de producció o cadena de valor. Vale? I, sobretot, aquest pagament està obligada a l'administració pública a concedir-ho en el termini d'un mes. Si no me'l concedeix, es considera com denegat. I això el que fa és que no amplia terminis, ni em perdonen el deute. El que m'estan dient és que aquesta quota se'm prorratejarà dins del termini que queda de venciment d'aquest préstec que jo he demanat. Ja està. O sigui, per tant, estem fent una miqueta, de nou, una moratòria en el pagament. En quant als ajuts i subvencions, i per això, amb la pregunta que feia la Núria, fins a cert punt podríem extrapolar-ho, perquè no es parla res de les concessions en aquest cas, però es podria fer l'extrapolació. Entenc, o sigui, mutatis mutandi, no? Allò que dèiem els juristes, no? Per extensió. Escolta, si em trobem davant d'una convocatòria d'un ajut o d'una subvenció, això està subjecte a unes bases, a unes condicions i a uns terminis d'execució i justificació. Vale? Per tant, vist que en què ens trobem d'estat d'alarma, els terminis d'execució i comprovació viats. I fins i tot és necessari que surti prevista cap casuística concreta ni cap paràgraf en concret dins de les bases en les que es van concedir aquest ajut o subvenció. I què és el que cal? L'únic que cal és un acord de l'òrgan competent que va decidir sobre aquest ajut o subvenció, determinant aquesta causa de força major ocasionada per aquesta situació, en la qual determina que és necessari. Sí, acrediten la justificació necessitat. Per tant, per això deia que en el cas de les concessions, jo, al ser un acte administratiu d'atorgament, d'estudi, de valoració, i al final és tot una miqueta similar als ajuts i subvencions, jo entenc que per extensió es podria agafar aquest article 54, però
bueno, per això dic, la recomanació és anar a parlar amb aquella administració la qual va determinar la concessió de la mateixa. Vale? Bueno, un altre apartat tancat. Continuem avançant, que encara ens queda una miqueta. Persones jurídiques. Si recordeu, la setmana passada, l'anterior, vam parlar de l'article 40 del Real Decret 8, en el qual es preveien algunes circumstàncies determinades sobre l'operativa de les societats, no? En quant a funcionament dels òrgans de direcció, en quant al tema de les juntes, en quant al tema dels comptes, presència de notari si era necessari, el tema de supòsits concursals, etc. Doncs, ha hagut ara, amb la disposició final primera, sí, veig que la connexió no va gaire fina, disculpeu. Doncs, a la disposició final primera, número 13, del Real Decret 11, doncs es preveu una modificació d'aquest article 40 en relació a les mesures de les persones jurídiques. Què és el que ha canviat? Doncs bàsicament amplia els supòsits en què es pot fer servir les conferències telefòniques, sobretot, ja veieu, no només els òrgans de direcció, sinó que també les juntes generals o les assemblees generals es podran celebrar per videoconferència, per entendre'ns. I això sí, a l'acte de la Junta o de l'Assemblea haurà de constar que s'ha efectuat d'aquesta manera. Aquesta és una de les modificacions que es fa. En quant als comptes, es continua, no?, amb els períodes suspesos fins a la finalització de l'estat d'alarma, però, malgrat tot, diuen que si alguna empresa té la voluntat de presentar-la dins d'aquest període d'estat d'alarma, perquè ja les vol deixar formulades, presentades i ja finiquitades, doncs cap problema, es consideren que són vàlides, si ja ho han volgut fer, però que igualment, encara que estiguin presentades, durant tot el termini que tenen que es puguin presentar, es podran modificar, es podran revisar o es podran ajustar si hi ha alguna casuística que fa que les mateixes puguin variar. Això és doble tasca administrativa, per tant, jo entenc que el seu seria doncs no presentar-ho fins que no toqui i estigui tot ja més assentat. I finalment, normalment també es fa aquesta proposta d'aplicació del resultat en la qual es sol fer, doncs això, no? L'òrgan de direcció sol determinar com es vol una, es pot modificar l'aplicació del cas, es necessita que estigui justificat per l'òrgan d'administració i en el supòsit de modificació s'hauria de demanar un certificat a l'auditor per acreditar que el sentit de la seva auditoria no modifica amb aquesta, no canvia amb aquesta modificació, és a dir, que si era favorable, si era correcte, si no havia vist observacions o no havia vist cap condicionant ni cap advertència ni res i que tot era correcte, doncs això, no? Només és ajuntar aquestes dues acreditacions. Tot això és el que, resumint molt, el que s'ha modificat en aquesta disposició final primera número 13 de l'article 40, és aquesta modificació, sense més. Més coses que s'han aprovat. Ja us he dit que teníem 50 mesures, o sigui que no les explicarem totes, però ja tela. A veure, amb el tema dels lloguers. Amb el tema dels lloguers s'han previst 4 mesures importants, però totes estan previstes per la ciutadania. Per tant, directament vinculades a autònom o empresa. Vagi per endavant que per a les empreses, és a dir, llogar el lloguer d'un local de negoci, lloguer d'un despatx o lloguer d'una nau industrial, això no serveix. Això està destinat a vivenda. Vale? O sigui, per un autònom es pot veure beneficiat d'aquesta mesura, la seva vivenda es trobi en aquesta casuística
per això la comentem avui, no? O sigui, la primera és que es preveu una pròrroga extraordinària, així que tots els contractes que vencin durant l'estat aquest d'alarma i fins a 2 mesos, bueno, en realitat diu des de l'aprovació del Real Decret Llei 11, no? O sigui, és des del dia 1 d'abril, tots els contractes de lloguer que vencin des del dia 1 d'abril fins a 2 mesos després de la fi de l'estat d'alarma, poden optar a aquesta pròrroga extraordinària. I això ho pot demanar el propi llogater, en independència del que opini el propietari, no? I això implica que serà aquesta pròrroga extraordinària tindrà una durada màxima de 6 mesos i amb les mateixes condicions que tenia el contracte que ha vençut, sigui de forma automàtica o sigui de forma tàcita o ja prevista, vale? Del contracte, no? O sigui, per tant, és una pròrroga extraordinària que està prevista i que estan aquí. L'altra és la possibilitat de la moratòria. En el cas de la moratòria, el que ens diuen és que això ho pot demanar aquell llogater que estigui en situació de vulnerabilitat. I la pregunta és, què es considera un estat de vulnerabilitat? Però bueno, article 5, i el que ens diu és que bàsicament són aquelles persones que han sigut objecte, bueno, que estan en atur, que han sigut objecte d'un ERTO, que han vist reduïda la seva jornada com a conseqüència de la cura o una altra situació que implica una pèrdua substancial dels seus ingressos, que no superin 3 vegades l'IPREM, que les despeses siguin iguals o superiors al 35% dels ingressos, que s'hagi alterat substancialment les seves circumstàncies econòmiques. I, per tant, és una persona que econòmicament està molt fotuda, parlant clar. O sigui, no qualsevol pot accedir a aquesta moratòria. Per tant, si el llogater es troba en aquesta situació de vulnerabilitat i l'arrendador és una empresa, una entitat pública, o és un gran tenidor, és a dir, aquell que té més de 1.500 metres quadrats d'immobles, vale? En aquests supòsits, doncs, tenen el termini d'un mes per poder acordar aquesta moratòria. Si no es posen d'acord, el llogater té 2 opcions. O 50% de reducció de la quota o la moratòria en el pagament fraccionat en el període que queda de venciment del contracte. Aquestes són les mesures en quant a la moratòria de lloguer. Però ja veieu que a efectes pràctics no tothom es pot beneficiar de la mateixa. Què passa si l'arrendador no és una empresa, una entitat pública o un gran tenidor? Doncs, bueno, si és una persona que necessita realment els ingressos generats com a conseqüència d'aquell lloguer i el llogater no pot pagar i es vol acollir en això, doncs, clar, estem solucionant a una persona però estem fallant a una altra, no? Doncs, en aquesta casa estadística, aquest arrendador en aquesta situació de vulnerabilitat també, doncs es podrà acollir el programa d'ajuts que hi ha. Tanmateix, es preveu una línia d'avals. Què és aquesta línia d'avals? És una línia que el que busca és poder satisfer les rendes. Per tant, té una finalitat, és un ajut finalista, no? I el que fa és que l'ICO avalarà a les entitats financeres a aquells llogaters que hagin de demanar un préstec per pagar les rendes. Aquests préstecs, com veieu, es podran demanar fins a 6 anys, prorrogables per 4 anys més, i no tindran despeses ni interessos. I estaran garantits per l'ICO. Això és el que ens diu en aquesta línia que s'ha aprovat i que haurem de veure com s'instrumentalitzarà, com es materialitzarà. I finalment es preveu un programa d'ajuts. Aquest programa d'ajuts està pensat bàsicament per aquells arrendadors vulnerables, però també per aquells arrendataris, els llogaters, que no s'aconsegueixen recuperar de la situació de crisi. Vale? Aleshores, el que ens diuen és que en aquest programa d'ajut, que s'haurà de veure com s'instrumentalitza, que en principi seran les comunitats autònomes que hi hauran de gestionar, doncs ens diuen que es podrà donar, atorgar fins a 900 euros al mes a aquest llogater, o el 100% de la renda, òbviament s'entén que si és menor,
o el 100% del principal i dels interessos. O sigui, per tant, ja veieu com queda. Ha de quedar molt clar que, de nou, repeteixo, això està adreçat a vivenda. Ara bé, tots aquests lloguers que estiguin dins de la borsa de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya, va sortir una ordre el dia 26 de març per la qual es determinava que hi havia una moratòria en el pagament de tots els seus lloguers. Per tant, aquí sí que s'inclourien, per exemple, el lloguer de locals, de despatxos, de naus, però que estiguin sota aquesta borsa. I això el que ens diuen és que el que es farà és que es retrejarà la quota dins d'un any. Vale? O sigui, totes les quotes que no es paguin ara durant l'estat d'alarma, d'aquests lloguers dins de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya, es retrejaran durant 12 mesos. Vale? És això el que va dir la Generalitat. Però és una cosa de la Generalitat. Més, eh? Pere, el lloguer de pisos d'estudiants poden demanar rebaixa? Sí, a veure, aquí... és a dir, l'important és que tu tinguis un immoble, i això és important, amb un contracte d'arrendament subjecte a la llei d'arrendaments urbans. Si no hi ha contracte o és un subarrendament fet d'extraperlo, etc., aquestes històries que a vegades passen, sobretot amb els estudiants, ens trobem la casuística que no podran demanar-ho. Vale? Sí, però l'important és que hi hagi un contracte legalitzat i sota la llei d'arrendaments urbans de l'any 94. Bueno, què passa amb les hipoteques? Amb el tema de les hipoteques hi ha hagut modificacions. Ara, i això és el pervers que ningú ens explica, s'ha modificat l'article 16, modifica el que es va determinar com a situació de vulnerabilitat econòmica, i ara textualment diu que se debe cumplir, se debe dar el cumplimiento conjunto de las siguientes condiciones. És a dir, s'han de complir totes. Abans semblava que eren alternatius. Si no complies un, complies l'altre, complies dos, complies tres, complies un, vale? O sigui, per tant, ja està. Però tal com surt ara, diu que s'han de complir tots. Així que si hi ha un que no es compleix, ja no fa falta que demani aquesta moratòria de la hipoteca. També és cert que s'ha modificat i ara sí que permeten que l'autònom pugui demanar aquesta moratòria de la hipoteca i no només per la vivenda, sinó també pels locals afectats a l'activitat econòmica. Per tant, això és important. Així que ja veieu que en lloguers no han fet cap previsió, però en hipoteques sí. Aleshores, què es considera vulnerabilitat econòmica i, per tant, he de complir tots aquests requisits? Doncs, com veieu, doncs he de ser una persona en atur o he de ser un autònom o empresari amb una pèrdua substancial d'ingressos o una caiguda de la facturació del 40%. A més, els ingressos de la unitat familiar no pot superar en 3 vegades l'IPREM, és a dir, no pot superar 1.600 euros tots els ingressos que entren a casa, en el mes anterior a la petició. A més, la quota hipotecària més els subministraments bàsics han de superar el 35%, han de suposar el 35% dels ingressos nets conjunts que entren a la casa. I, a més, ha de suposar una alteració significativa de les circumstàncies econòmiques de la unitat familiar. Si tot això es dona més la conjunció dels astres i tot, doncs podem demanar la moratòria hipotecària fins al mes de setembre a l'entitat financera que té la hipoteca concedida amb nosaltres. No? I, com veieu, el deute hipotecari, és a dir, aquesta moratòria, si reuneix aquests requisits, podrà ser sobre la vivenda habitual, sobre l'immoble afectat a l'activitat econòmica, sempre i quan jo reuneixi aquests requisits, i sobre la hipoteca de vivendes diferents a l'habitual, però que, en contra de la nostra voluntat, hem deixat de rebre ingressos. És a dir, jo tenia un altre immoble que vaig comprar, jo visc a casa meva, jo tinc un altre immoble que jo vaig comprar amb una hipoteca i el tenia arrendat. I ara resulta que no rebo les rendes amb les quals jo vivia o complementava els meus ingressos perquè el llogater està en situació de vulnerabilitat i no em pagarà el lloguer.
com que això no és com a voluntat meva ni de l'altra, doncs puc demanar-ho. Vale. També es garanteix l'article 29 que durant tot aquest període no es podrà tallar el subministrament de cap servei bàsic a cap vivenda habitual. Vale. Això és important, ha de quedar molt clar. Per tant, ja veieu com queda el patí. Aquestes són les modificacions que hi ha hagut. Una altra cosa, i del que els bancs, per el que està comentant, encara no tenen gaire notícia a les oficines, és el tema de la suspensió dels contractes de crèdit. Contractes de crèdit sense més, sense garantia hipotecària. Per tant, es poden beneficiar, de nou, aquelles persones físiques en situació de vulnerabilitat, recordeu tots els requisits que hem dit, i també els fiadors i avalistes d'aquestes operacions. Jo he demanat un préstec, jo he demanat una pòlissa de crèdit, jo he demanat qualsevol altre producte financer i puc demanar aquesta suspensió del contracte de crèdit. La tramitació, on es fa? Doncs, com veieu, tinc fins a un mes després del fi d'estat d'alarma i aquesta suspensió podrà ser l'equivalent a 3 mesos. Què és el que passa en aquest supòsit? Doncs, com esteu veient, el que es fa és que s'amplien aquestes 3 quotes pel final. És a dir, ni es prorrategen, ni me les perdonen, ni res. L'únic que és que si el meu contracte, per dir una tonteria de préstec, acabava al juny de 2025, doncs s'allargarà 3 mesos per darrere. O sigui, que avançarà al setembre del 2025. Ja està. Vale? O sigui, no tindrà més recàrrecs, no tindrà cap interessos, no tindrà cap més cosa. Vale? Més coses. Anem molt malament de temps. Queden algunes cosetes encara, eh? Queden només 10 minuts i en queden moltes coses encara per explicar. Espereu, anem a l'important. Anem a les mesures de la Generalitat i, en tot cas, l'altre us ho mireu o, si hi ha algun dubte o alguna coseta, ja farem alguna explicació o un aclariment després. A veure, molt ràpidament. La Generalitat, amb independència del que han acordat avui en el Consell de Govern, va prendre unes mesures, sobretot orientades a les cooperatives. I això apareix al Decret Llei número 10 del dia 27 de març. Bàsicament, 3 aspectes importants. Les reunions, comptes i l'activitat dels socis treballadors. En quant a les reunions, queden suspeses fins a la fi de l'estat d'alarma, excepte que es puguin fer per videoconferència, i això sí que és curiós, és que aquesta mesura l'amplia a les comunitats de propietari. O sigui, per tant, nosaltres, en els nostres blocs de pisos, si ara s'havia de fer renovació de juntes o de presidències o tot això, doncs el que ens està dient és que queden suspeses, a no ser que tots els veïns ens connecten per videoconferència i aleshores fem la reunió. Vale? Per altra banda, també torna a clarificar que la presentació dels comptes queda suspesa i que reprendrà a la fi de l'estat d'alarma. Això ja ho vam comentar l'altre dia també. I finalment, determina que l'activitat dels socis treballadors quedarà suspesa si la cooperativa té més de 100 treballadors o si no hi cap la possibilitat de fer l'assemblea general, com correspon. També és cert que, bueno, després, des de Madrid es van prendre algunes mesures en les quals també es ratificaven aquestes circumstàncies. Anem a l'ajut pel qual vosaltres esteu avui aquí. I és una miqueta pervers, però només en queden 10 minuts i no us podré respondre a tots els dubtes ni la vostra mala llet quan acabi d'explicar-ho. O sigui que sembla ni fet expressament. Com bé ha dit la Rosa quan hem començat i com ja vam apuntar la setmana passada, la Generalitat va preveure aquest ajut de 2.000 euros. De la presentació que vaig fer l'altre dia hi ha algunes petites matitzacions, no? I això ha sigut a través de la resolució, la 806 de Treball, Afers Socials i Família, del dia 2 d'abril, que es va modificar. Qui és el destinatari? El destinatari, com veieu, són autònoms, persones físiques,
inscrites en el règim d'autònoms. Per tant, si no sóc autònom, si no estic en el règim d'autònoms, no la puc demanar, per tant, fora. I el meu domicili fiscal ha d'estar a Catalunya. Per tant, si el meu domicili fiscal no està a Catalunya, ja no la puc demanar. No fa falta que sigui. Vale. Després, com que autònoms hi ha molts, m'està dient que els societaris de societats mercantils, els societaris de societats civils privades, de comunitats de béns, de cooperatives o de societats laborals, els autònoms familiars col·laboradors o els membres d'òrgans d'administració, aquests no poden demanar-la. Per tant, fora. Després, requisits. Són pocs. 1. Que la meva activitat estigui suspesa per l'estat d'alarma. 2. A més, he d'acreditar la reducció dràstica de la facturació com a conseqüència directa del Covid. O sigui, per tant, si no hi ha causa-efecte i hi tinc reducció de facturació, no podré demanar-la. Ha d'haver aquesta relació. I ha de ser en el mes de març de 2020 en comparació al març de 2019. 3. No he disposat de cap altre fons d'ingrés i hauré d'acreditar amb la base imposable de la darrera declaració de renda que no ha superat els 25.000 euros de base imposable. 4. He d'estar al corrent de pagament de les meves obligacions amb l'Estat, amb la Seguretat Social i amb la Generalitat. Per tant, si he demanat un fraccionament o un ajornament i està concedit, lògicament estic al corrent de les meves obligacions, però he d'estar al corrent de totes tres. I l'última és que he d'estar en alta en el règim especial de treballadors autònoms com a mínim durant el primer trimestre de 2020. Si reuneixo tots aquests requisits, tinc la possibilitat d'accedir a la prestació. Si no, no. O sigui, ja veieu que això és la xocolata al lloro. 8 pàgines d'aquesta ordre per veure que al final molt poca gent tindrà accés a la mateixa. Un pis a Barcelona llogat per 3 estudiants que anant bé no hi tornaran fins a mitjans de setembre. A part de parlar amb l'agència i tenir alguna cosa, fer algun tipus d'ajut. Si el contracte està vinculat a la llei, si és un contracte de la llei d'arrendaments urbans, es podria mirar si es pot accedir a aquesta moratòria i ajornament, si no, no. A quin percentatge, Víctor, quin percentatge es refereix quan parla de reducció dràstica? No hi ha percentatge, no parla. L'únic que entenem que, com que tota l'estona estan parlant a les mesures, com hem vist abans, pel tema de la moratòria hipotecària o del lloguer, el 40% o el 75% per tenir cessa d'activitat, doncs entenc que estaran aquests percentatges. O sigui, un 25% no és dràstic. Dràstic és molt. És un tall cortar por lo sano. O sigui, per tant, ha de ser considerable. Jo considero que haurà de ser més del 50%. Entenc, eh? Però és una interpretació que estem fent nosaltres. Teresa, la meva activitat està suspesa degut a l'estat d'alarma, però no està escrita, no està descrita en l'estat d'alarma. Treballo en centres privats, els quals s'han tancat. Puc demanar ajut? A veure, si reuneixes el requisit, sí, sí. Ah, o sigui, aquest no. O sigui, demanar aquesta, la compensació de pèrdues del treballador autònom, no, perquè diu que l'activitat ha d'estar suspesa, o sigui, per tant, ha de sortir la relació. Si no surt la relació, no està suspesa. Fixeu-vos que quan la va presentar el govern, només la va presentar, ja va dir que només 4.000, aproximadament uns 4.500 autònoms es podrien beneficiar. Tinguem en compte que a Catalunya tenim prop de 600.000, 700.000 autònoms. O sigui, per tant, ja veieu que no representen ni l'1% dels que es podran arribar a beneficiar. Ja veieu que és ínfim. Més coses d'aquest ajut. Quin és l'import que em facilitaran? Doncs ja veieu que estem reunint tots aquests requisits per poder cobrar des de 100 euros a màxim 2.000 euros, en pagament únic. I ja veieu que és un procediment de concurrència no competitiva, fins que s'exhaureixi. Per tant, és per ordre cronològic. A mesura que vagin arribant, ells van revisant i este sí, reúnen els requisitos, la casuística, se le paga, fuera. Siguiente, ah, lo siento, no hay más dinero. Aquesta és la mentalitat. O sigui, aquest és el procediment. Hi ha 7 milions i mig fins que s'esgotin. Vale? Fixeu-vos que la clau està en que el resultat econòmic de març de 2020 no pot superar els 950 euros
i a més ha de suposar una reducció del 35% respecte al març del 2019. És a dir, si no teníem suficients requisits abans, en l'últim moment ens fiquen un altre requisit més. I després aquest ajut de 100 fins a 2.000 es va modulant en funció de quina és la base del mes de març en relació a la base del mes de març de 2019 i el diferencial entre 950 i això és el que m'acaben pagant. És a dir, la xocolata del lloro. I ja per acabar de rematar-ho, em diuen, escolta, però és que és incompatible amb qualsevol altre ajut, prestació, subsidi, subvenció pública o privada amb la mateixa finalitat. Així que si jo rebo alguna prestació de la meva mútua de previsió social, si jo tinc algun pla d'assegurança per cessar d'activitat com a treballador autònom que li he contractat al meu banc o a la meva asseguradora, o jo rebo la prestació extraordinària per cessar d'activitat, o directament el cessar d'activitat ordinari, aquesta ja no la puc demanar. Aquí ho deixo. O sigui, per tant, ja veieu, o sigui, efectes pràctics no serveix absolutament de res, això que han fet. Carme, el resultat a part no t'hi deixen posar el cost de les compres, per tant, és total de vendes menys despesa, però no he vist que puguem restar compres, pot ser. Home, jo entenc que les... No, és veritat, són despeses fixes. I fins i tot feia una descripció d'exemple de despeses fixes. I el pitjor era després en la justificació, que havíem de conservar tota la documentació des d'IVAs, des de pagaments fraccionats, des de declaracions de renda, des de declaracions jurades, des de llibres comptables, etc. Per tant, res. Galaxy, si no era autònom l'any passat, res de res. Bueno, el que està dient és que el que s'agafarà és la mitjana dels mesos que hagis estat donant d'alta l'any passat. Tu, pel que has comentat abans, com que et vas donar, si no recordo malament, d'alta el dia 3 o el dia 5 de març, tampoc reuneix el requisit que has estat donant d'alta durant el primer trimestre del 2020. Per tant, ja no pots accedir, no fa falta donar més voltes. Ramon, línia d'ajuts directes de 2 milions d'euros per donar suport a microempreses professionals de tot turístics afectats per la Covid. Quan es tindrà més informació i requisits? Ara vaig. Meri, és a dir, quin perfil creus que demanarà la subvenció de la GENE? Tenint accés també al cessament d'activitat? No, si cobren el cessament d'activitat, ja no cobren aquesta. Per tant, has de triar. I has de triar la que et surt més a compte. Realment, veient que aquesta és per competència no competitiva, concurrència no competitiva, al final dius, hosti, si la meva sol·licitud és de les primeres, sí que cobraré, si reuneixo tots els requisits, si no, no cobraré. Mentre que el cessament d'activitat extraordinari lo cobro sí o sí, si reuneixo els requisits. O sigui, per tant, ja veieu. O sigui, sembla que, en aquest cas, l'ajut de Madrid, sembla, és més efectiva que no pas l'ajut d'aquí de Catalunya, pel que ens està dient. I aquí estic veient que, bàsicament, aquests només seran els que han obligat a tancar. És que només són els que han obligat a tancar. Serrat, per un préstec d'una societat civil privada, els interessos de l'ICO són 1,5 o 2,5. El banc pot exigir una assegurança per formalitzar l'ICO. En teoria, ha sortit des de Madrid, han sortit el president de l'ICO indicant que no s'ha de vincular a cap altre producte. I l'Associació d'Entitats Financeres han signat l'acord conforme no demanaran cap producte vinculat. Això ha sortit publicat avui i ha sortit en compareixença des del govern. Ho han dit així de clar. O sigui, per tant, només és posar la gravació i màscara a l'aigua. Ja acabant, ens queden... Hem començat 3 minutets més tard. O sigui, per tant, ens queden 3 minuts i només us vull acabar d'explicar l'última. La sol·licitud. La sol·licitud es podrà fer des del dia 6 d'abril, des d'ahir, i es podrà fer fins al 5 de maig, només donant un mes de termini. I es podrà fer telemàticament el link que us he posat aquí, que no es veu gaire bé, ho lamento, ja li canvio de color perquè ho pugueu veure més fàcilment. Si no, en el canal Empresa de la Generalitat, allà podeu accedir. L'altra, que aquesta era la que comentava, suposo, el Ramon, són els ajuts a autònoms i microempreses del sector turístic. Aquesta va sortir en nota del dia 31 de març, indicant més o menys quina era la característica. No sé si a l'acord de govern del dia d'avui han determinat més coses,
però en principi el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya encara no s'ha publicat amb les condicions exactes amb les quals hi seria. Els beneficiaris, quins són? Autònoms i microempreses, d'activitats turístiques o complementàries, no poden tenir més de 5 treballadors i com a màxim han de tenir una facturació de 500.000 euros anuals. A més, han de ser establiments turístics d'allotjament o guies de turisme o empreses turístiques de mediació o establiments o activitats d'interès turístic. I aquestes són les que es poden beneficiar. A més, s'haurà d'acreditar l'alta en el registre turístic de Catalunya, estar legalitzades com a mínim un any abans de l'acció d'estat d'alarma, és a dir, com a mínim des del dia 12 de març de 2019, i han de mantenir l'activitat mínim un any des de que s'atorgui aquest ajut i en aquest any hauran de justificar aquests recursos que se'ls facilita. Què es donarà? Un ajut únic de 2.500 euros, també per concurrència no competitiva, és a dir, fins que s'assaureixin els recursos que hi ha. De totes maneres, si no recordo malament, el divendres, dia 10, al matí a les 9, teniu una xerrada en la qual us informaran bé de totes aquestes mesures pel sector turístic. Jo us he posat a baix el link de la nota que hi ha al canal Empresa i es penses del que s'ha publicat en el doc i del que us podem comentar divendres en això. I finalment, doncs, ja hi havia temes de finançament que ja vam estar parlant l'altre dia sobre ICOs i demés. L'únic que vull clarificar són aquestes dues importants. Una és l'ICF Comerç, a la qual només es poden acollir els comerços i és una línia de préstecs, sota la línia aquesta d'ICF Avals, que va des dels 15.000 als 100.000 euros, amb el 100% avalat per la Generalitat, que aquesta ja es podrà demanar, i els ajuts del Consorci del Comerç, l'Artesania i la Moda, doncs amplia els ajuts i es podrà demanar fins al 100% de l'import, però encara no ha sortit publicat, les bases encara no surten, però si es vol demanar informació o saber més o menys per on anem els tiros, es pot enviar un correu electrònic en aquesta adreça electrònica. Lamento haver anat tan de pressa ara ja al final, però deixeu-ho compartir ara així. Però ja us he dit que hi havia molta teca. Sí que és cert que des de l'agència han tingut la bona voluntat d'ampliar mitja horeta més la sessió d'avui, però ja veieu que al final amb les consultes ja ens teníem això, que s'allargaria una miqueta, i per això hem passat algunes per sobre, perquè ja les havíem vist o són molt, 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 molt per sobre. I dit això, de moment totes les novetats que tenim són aquestes. Segurament avui s'haurà aprovat l'ampliació de l'estat d'alarma fins al dia 26, amb el que cap la possibilitat que alguna nova mesura també hagi sortit en el Consell de Ministres i que s'estigui publicant en aquests moments. Dit això, com sempre, ja sabeu que teniu la possibilitat de poder contactar directament amb l'agència per fer alguna consulta puntual que pugueu tenir sobre el que hem parlat avui. No és assessorament, sinó és alguna informació complementària com les que hem anat fent fins ara, i tot això es canalitza a través de l'agència. I, òbviament, no falteu a totes les sessions i formacions divulgatives que estan fent una tasca impressionant i que, de veritat, de molts àmbits molt diferents i complementaris tots, sí que ens estan ajudant molt, molt en aquests dies. Us agraeixo a tots la paciència d'aquestes dues hores. Agraeixo molt a la Rosa i a tots els companys de l'agència per tota la feina que han fet aquests dies. I aquí estic, a ajudar-vos perquè necessiteu. Ànims i salut a tots. Gràcies. Doncs moltes gràcies, Ivan, per la teva xerrada d'avui i per la paciència en respondre a totes aquestes preguntes i consultes, que són moltes les que en aquests dies doncs, autònoms i empreses tenim, doncs, perquè les mesures van arribant amb comptagotes. No? De l'ajut que estaves comentant precisament en tema del sector turístic, sobre aquests 2.500 euros d'ajut a empreses amb facturació superior a 600.000 euros, amb menys de 5 treballadors. Divendres, dia 10, a les 9 del matí farem una sessió, aquesta no serà en verd, serà en teu cap, també en format Zoom,
Per tant, la gent que li pugui interessar del sector turístic escoltar el senyor Octavi Bono, que és el director general de Turisme de la Generalitat de Catalunya, doncs que es connecti i es registri. Llavors, tota la informació sobre les formacions que estem fent aquests dies, els usuaris que ens esteu seguint, les trobareu doncs, a la nostra pàgina web, a l'apartat de formació. A banda d'això, comentau-vos també que hem preparat un cicle de sessions per la setmana que ve, per passat Setmana Santa, en el que parlarem de la gestió de la tresoreria en temps de Covid-19. També parlarem de la reorganització empresarial en aquest temps doncs, de Covid-19 i també de clients i ventes amb una conferència que ens farà la Mònica Bendoza, en aquest cas, una experta que ja l'hem tinguda també de col·laboradora nosaltres durant anys a l'agència, i que és com crear confiança amb els clients, mantenir-los i l'estratègia seguir un cop acabat aquest estat d'alarma. No? Jo crec que ens donarà peu doncs, aquestes tres sessions, 14, 15 i 16, també en format de tarda, una horeta i poc, doncs, de donar eines, de donar resposta a aquests dubtes que ens van sortir durant aquests dies doncs, per part dels autònoms i de les empreses que tenim aquí a la comarca. Per tant, res més, simplement agrair a l'Ivan la sessió d'avui, agrair que tots vosaltres ens estigueu seguint i feu confiança doncs, a l'Agència de Desenvolupament del Berguedà, que tots els tècnics estem treballant des de casa, teletreballant, per tant, qualsevol consulta ens la podeu fer arribar i que estem a la vostra disposició. Estem fent un cicle de sessions que hem començat per tema de mesures, anem ampliant conceptes perquè us vagin doncs, solucionant o donant eines durant aquests dies de reflexió també. I si teniu qualsevol inquietud, qualsevol proposta a nivell formatiu que ens pugueu fer facilitar, perquè us interessa, doncs també ens escriviu un mail i també la incorporaríem doncs, en aquestes sessions que estem preparant setmana rere setmana amb els tècnics de l'agència que per descomptat estan al vostre costat. Res més, deixar-ho aquí, agrair a l'Ivan una vegada més la sessió d'avui i a tots vosaltres, doncs, salut, tirarem endavant, ens en sortirem i res més. Moltes gràcies per la vostra assistència.